Les nits de festa ja han arribat a la ciutat de Reus. Primera nit de concerts de barraques a l'escenari del Parc de la Festa, en aquest cas, amb les actuacions de Tastarrudes, Agua Bendita i Boom Boom Fighters. Uns concerts que, segons dades facilitades per l'Ajuntament de Reus, han arribat a acollir unes 2.400 persones en xifres de les dues de la matinada, que ha estat el moment de màxim aforament. Els assistents han ballat i cantat al llarg de tota la nit i encara ho podran fer aquests dies amb els concerts de CETAC, Bandidos Perversiones i els DJ Rausencs, DJ Seba i DJ Ojete, avui divendres, i Santa Salut, José Chup i Perrac, i Combo Pacheco aquest dissabte.